S'acaben les vacances, les platges es van buidant i augmenten les consultes dermatològiques. Les taques solars afecten sobretot a les dones. A partir dels 40 anys, una de cada 3 en té. Con los años vamos acumulando mancha solar porque la piel con el tiempo va dejando de reparar a la misma velocidad que lo hacía en la infancia. La millor prevenció, les cremes solars. Amb un làser de llum ultravioleta es parteixen les partícules malmeses, que el mateix cos s'encarrega de curar. Amb 2 sessions n'hi ha prou, però s'ha de deixar un mes entre cada tractament. Amb els tatuatges s'utilitza la mateixa tècnica. Estaba enamorada y me hice el tatuaje. Se encuentran antiestéticos. Ahora pues la verdad es que me prefiero quitármelo, no me gusta. I no és l'única. El 60% dels que es fan un tatuatge se'n penedeixen abans dels 5 anys. Los hábitos van cambiando, es posible que aquella persona haya asumido mayores responsabilidades y entonces considera que ese tatuaje ya no forma parte de su estilo de vida. Un amor passatger, una icona de moda, els més difícils de treure, els de colors. Un tatuaje amarillo en ocasiones responde muy poco al tratamiento. En menys d'una hora podem tenir un tatuatge, però per treure'l hem de fer tractament almenys un any.